Varingar, 1529. Al capdamunt dels penya-segats de la vila de Varingar, on el mar embravit colpejava les roques com si busqués obrir-se camí terra endins, s'alçava el misteriós far de Varingar. Era una torre de pedra grisa, tan antiga que els monjos del poble deien que havia estat construïda abans que existissin els mateixos regnes o construïda potser per mans d'avantpassats ja oblidades per la història. De dia semblava una simple estructura abandonada. De nit, però, la seva llum s'encenia sense que ningú pogués explicar com. Els vilatans asseguraven que en el far de Varingar ningú hi vivia i si algú l'habitava, tampoc se'l coneixia. El desconegut faroner, si és que n'hi havia, mai no baixava al poble. Tot i així, cada crepuscle, la llanterna del far despertava amb una resplendor daurada que guiava els vaixells cap a la suposada seguretat del port de Varingar, el vell port de fusta desgastada i atrotinada pel pas del temps i les agitades aigües del mar Kattegat, un estret que connecta el mar del nord amb el mar Bàltic. Aquell far, sempre despert, alguns ho consideraven un miracle, uns altres un presagi que preferien no interpretar, altres deien que guardava una maledicció. Una nit d'hivern, quan els gèlids vents del nord feien cruixir fins les parets més sòlides, el jove escuder Aldric va decidir desentranyar l'enigma. Tenia una gran fixació en el far, el tenia intrigat, com ningú més en el poble. 2 anys abans, en una missió amb destinació al sud-est d'Anglaterra, per les terres anglosaxones del regne de Wessex, van anar a saquejar el poble de Kent i petits assentaments de pagesos que es trobaven pel camí, agafant tot allò que trobaven de valor. Però en aquella creuada, l'Aldric es va haver de quedar a Varingar, degut a una cama trencada. Quan el seu cavaller i senyor, juntament amb els seus companys, tornaven, van naufragar davant mateix del far del poble. Durant aquells 2 anys ja passats d'aquell desastre, l'Aldric estava convençut i capficat que la llum del far els havia atret cap als esculls en comptes de salvar-los, estavellant el seu dràcar contra les roques. Ningú va sobreviure per explicar-ho. Però allò no va ser un fet aïllat. 2 dràcars més i una petita barca d'un pescador, al passar per darrere aquells esculls, també havien desaparegut. Però d'allò ja feia 29 anys. Aquella nit, mentre l'Aldric estava prenent cervesa a la taverna del senyor Ingeborg, es mostrava apàtic. No tenia ganes de parlar amb ningú i no deixava de pensar: si la flama d'aquest far és un engany, he de descobrir qui l'encén. A la nit següent, va pujar tot atrevit per l'estret sender que es serpentejava entre les cingleres i a mesura que s'acostava, el far semblava vibrar com si respirés. La porta de roure coberta de molsa i les vetes de la fusta gairebé esborrades pel pas del temps es va obrir amb un lament agut quan la va empènyer. A dins l'aire era fred i impregnat d'un aroma de sal i alguna cosa més. De fet, no li era desagradable, era un aroma com d'herbes aromàtiques. Va encendre unes espelmes per veure millor l'interior. Les escales de fusta estaven visiblement desballestades i al centre de l'estada es veia a terra clarament il·luminat un cercle de pedra amb un símbol molt estrany que mai havia vist. A les parets hi havia unes inscripcions gravades d'una escriptura antiga. No era vikinga, una que ell no coneixia.
També va trobar en una estanteria un antic i petit llibre mig amagat entre altres llibres antics. El va trobar interessant i se'l va posar a la butxaca. Quan l'Aldric va fer un pas sobre aquell símbol, en trepitjar-lo, de sobte la pròpia llum del far va descendir ràpidament cap a l'interior. Aquesta el va embolicar i, perdent de manera sobtada el sentit, finalment l'Aldric es va desmaiar. En despertar es va trobar al capdamunt de la torre, al costat de la flama daurada. No era un foc comú. Semblava fet de fils de llum que dansaven al ritme palpitant d'un cor invisible. Davant seu va aparèixer una figura embolicada en un sedós mantell tènue com fet de boira. Aquell espectre no tenia cara, però la seva veu femenina era clara com l'aigua. «Soc la Livbina», va dir. «Des de temps immemorials guardo el límit entre el mar dels homes i el mar dels somnis. Aquesta llum no guia vaixells, guia fets passats i també destins. I ara veuràs allò que vols saber». L'Aldric va sentir un calfred en veure clarament reflectit en els vidres del far la tragèdia del naufragi del seu senyor i com lentament s'ofegava juntament amb els seus remers. Però Odin! Va exclamar l'Aldric. «Això és incomprensible per als mortals. Per què m'ho ensenyes, això?» Va preguntar amb un fil de veu i el pit encongit. «Perquè has vingut a preguntar», va respondre la Livbina. «Soc la primera guaita d'aquestes costes, molt abans que els teus avantpassats alcessin les seves granges i construïssin aquí un poble, jo ja era aquí. Em vaig oferir a guiar els navegants i vaig acceptar un pacte». «Un pacte amb qui?», va dir l'Aldric. «Un pacte per mantenir la flama eterna d'aquest far i que pren allò que el mar desitja». «Un pacte amb qui?», va insistir l'Aldric. La flama va semblar agitar-se i, tot fent un gir inesperat, la figura es va dissoldre i es va convertir en un fum negre fent ombres arremolinades que abraçaven el far, com si el que volguessin fos protegir aquella antiga construcció. En aquell mateix instant, l'Aldric va tornar a veure reflectit un cop més en els vidres del far un ésser monstruós que treia el cap des del fons de la terra en forma de sirena. Va creure estar veient el diable en persona i va obtenir una segona resposta. El pacte era entre el diable i la Livbina. En veure l'Aldric aquella hipnòtica i aterridora figura, el seu cos el va tornar a abandonar per uns moments. A l'alba, 3 pescadors van trobar l'Aldric estès a la platja, amb els ulls oberts mirant a l'infinit i blanc com el paper. Encara que l'agitaven i li preguntaven què feia allà, no podia esmentar cap paraula. Li van donar un glob d'hidromel per reanimar-lo i, en despertar d'aquell estat, va marxar amb el pas lent, arrossegant els peus per les pedres i dient als pescadors que no recordava res del que li havia passat. El seu cervell encara guardava amb tot tipus de detalls el que la nit passada va presenciar. «Doncs sí que vas pimplar ahir, noi!», van dir tot rient. Van pujar d'un salt a la seva barca i van remar mar endins per anar a pescar. En aquell moment, l'Aldric va comprendre la veritat de tot plegat. El far no era una protecció, sinó un esquer, un parany que s'alimentava de forces antigues amb les vides dels mariners. Aquella misteriosa figura sorgia a plaer del fons de la terra i quan els dracars dels vikings d'aquelles terres s'apropaven massa al temut far, s'arriscaven sense saber-ho a patir una desgràcia. Va descobrir molt més en aquell antic llibre que va agafar de l'interior del far i on va trobar les respostes que mai ningú s'hauria imaginat.
Era un llibre escrit amb sang per una mà desconeguda i que parlava de jerarquies de diversos dimonis i les missions que tenien cadascun d'ells. La Livbina era l'esbirra d'un dimoni antic anomenat Bepar i el pacte era amb ell, un gran duc de l'infern que mana sobre 29 legions de dimonis, governa les aigües, guia vaixells i pot fer que el mar es posi agitat i tempestuós. Terra endins, l'Aldric va anar a veure un vell solitari a qui tenien gairebé oblidat i que vivia muntanya amunt en un refugi amagat a 3 dies caminant. Era el vell més vell del poble que va marxar tot sol ja feia anys. Aquell vell era el pescador i supervivent d'un dels naufragis, però no parlava mai d'aquells fets. En trobar-lo allà dret, semblava que estés esperant l'arribada de l'Aldric, com si ja ho sabés tot. En ensenyar-li el llibre i explicar-li l'aventura del far uns dies abans, el vell va parlar. Li va resumir en poques paraules que l'única manera de trencar aquell malefici era clavant una destral a la maleïda Livbina, una destral feta amb incrustacions d'ossos de balena i que el vell tenia guardada. Feia anys que va viure la mateixa experiència que l'Aldric allà al far i es va emportar també 2 llibres i la destral. Els llibres parlaven de quin podria ser l'únic punt flac del far. Després de passar la nit a la cova del vell, el valent Aldric no va esperar gaire més de 2 setmanes en tornar al far i trobar-se novament amb la Livbina. Un cop dins, novament es va posar damunt el símbol misteriós i embolcallat per la llum del far, va levitar fins a dalt de tot. La figura inhumana de la Livbina va tornar a aparèixer, però semblava més colèrica que l'altra vegada. L'Aldric va pensar en fugir, però va recordar els seus companys perduts al mar i el deure que ell mateix es va imposar, salvar el seu poble. Ara sí que va arribar l'hora, i tot empunyant i aixecant en fúria la destral, va córrer cap a la Livbina per clavar-li al ben mig del pit. En aquell mateix instant, la torre va rugir, les seves runes van brillar amb fúria i en una llampada cegadora que va il·luminar tot el poble, el far es va apagar per primera vegada des de temps immemorials. Un any després, el far de Varingar seguia dret, silenciós, sense foc. Des de llavors cap vaixell va tornar a desaparèixer, però alguns juren que en nits de tempesta s'ha apreciat que una llum tènue reapareix allà dalt, acompanyada pel batre d'unes grans ales negres, i tothom sap que l'antic malefici potser no està del tot trencat.